Música sense data de caducitat. Un programa de Mataró Cultural per a Mataró Ràdio, editat i presentat per Genís Baiola, amb la intenció d'acostar-vos la música anomenada clàssica. Ens cal sempre la música, perquè, com deia Nietzsche, sense la música, la vida seria un error. Avui, Giuseppe Verdi. Aquest era el gran Luciano Pavarotti, interpretant el conegut tema de Giuseppe Verdi, La donna è mobile. Giuseppe Verdi va néixer el 10 d'octubre de 1813 al poble de Lerrencole, prop de Parma, llavors sota la dominació napoleònica. Aquell mateix any naixeria Richard Wagner. Carlo i Luigia Verdi, pares del futur gran músic, eren més aviat pobres. Regentaven un petit hostal que tenia annexa una botiga de queviures. Per aprovisionar-se acudien a un ric majorista de Busseto, Antonio Barezzi, que era també l'ànima de la cultura musical ciutadana pel seu càrrec de president de la Societat Filharmònica local. Carlo Verdi va enviar el seu fill perquè estudiés a la casa parroquial, on va rebre els ensenyaments del reverend Pietro Baistrocchi, que naturalment, al costat de les primeres lletres, li va fer aprendre els fonaments de la música a l'orgue de l'església. Verdi assimilava amb tal rapidesa els ensenyaments del pare Baistrocchi que va arribar a l'extrem de substituir-lo, cada vegada més sovint, al lloc d'organista, dedicació que a l'església alternava amb la d'escolà. Antonio Barezzi, aquell comerciant amant de la música local i gestor de la Societat Filharmònica de Busseto, es va oferir a ajudar-lo. La seva primera actuació pública la realitzaria al mateix poble el 1830 a casa dels Barezzi. Aquest va convidar Verdi a ser professor de música de la seva filla Margherita, de la qual es va enamorar. El 1832 va ser rebutjat pel Conservatori de Milà a causa de la seva joventut i perquè, segons deien, els seus exercicis no mostraven especials aptituds per la música. Avui aquest conservatori s'anomena Conservatori Verdi.
Verdi va tornar a Busseto, on va romandre durant 3 anys, del 1836 a 1839. Es va casar amb Margherita i van formar una llar en la qual al cap d'un any va néixer Virgínia, seguida al cap de poc per un segon fill, Icilio. Tots dos van morir abans d'arribar a un any i poc després la seva dona també va morir a causa d'una encefalitis. Tenia només 26 anys. Novament a Milà, l'únic passatemps que tenia Verdi era assistir als espectacles de la Scala i als assaigs i concerts de la Societat Filharmònica. Durant un d'aquests assaigs s'estava preparant el difícil oratori La creació de Haydn. Van faltar els 3 directors titulars i Verdi va haver de substituir-los. Els somriures de suficiència amb què els músics van iniciar l'assaig es van mudar molt aviat en estima i finalment en profunda admiració, fins a l'extrem que li van pregar que dirigís personalment el concert, en el qual va obtenir un gran èxit. I quan tenia 25 anys va estrenar la seva primera òpera. Concretament era l'any 1839 i ho va fer a la Scala. No va tenir cap repercussió. La seva òpera còmica Un giorno di regno, un dia de regne, estrenada el 1840, va fracassar i, afectat per les morts de la seva dona Margherita Barezzi i dels seus fills, va decidir abandonar la composició. Va ser el director de la Scala qui el va convèncer perquè escrivís Nabucco. Ho va fer en menys de 3 mesos i l'òpera va causar una gran sensació, ajudat pel tema de la captivitat dels jueus a Babilònia, que era considerat pel públic italià com una al·lusió a l'oposició al govern austríac al nord d'Itàlia. Nabucco es va estrenar a la Scala el 9 de març de 1842 amb la soprano Giuseppina Strepponi en el paper d'Abigail. La vetllada va tenir un crescendo d'entusiasme, arribant a extrems delirants en el moment del va pensiero, quan tot el teatre es va aixecar de cop i, passats uns interminables minuts d'aplaudiments, es va concedir el bis. Strepponi, la cantant solista, va esdevenir l'amant de Verdi i, passat molt de temps des de la mort de la seva primera esposa, l'any 1859 va casar-se amb ella. Aquesta òpera, Nabucco, va ser un dels més fervents casos de total identificació entre públic i òpera que se'n recorden en la història de la música. El món de la lírica, dominat fins llavors per les melodies lànguides i dolcíssimes de Bellini i Donizetti, irrompia una música potent, de vegades brutal i fins i tot ruda, però feta sempre de carn i de sang, amb la vitalitat i la força d'un riu en plenitud. Una música que sintonitzava completament amb l'estat d'ànim d'un públic cada vegada més intolerant amb la dominació austríaca. Només es van poder donar 8 funcions de Nabucco durant el mes de març a causa d'exigències de programació. Però quan aquesta òpera va tornar a estar en cartell a l'estiu, es va representar durant 57 nits, xifra fabulosa fins i tot en aquells anys.
Els italians, que en aquell moment volien deslliurar-se dels invasors austríacs i lluitaven per una Itàlia novament unida, tenien com a referent el rei Vittorio Emanuele. Aprofitant hàbilment les lletres que componien el seu cognom, sobre els murs d'Itàlia apareixia sovint escrit l'anagrama Viva Verdi, que tots sabien perfectament què volia dir, menys l'exèrcit d'ocupació austríaca, que anaven molt despistats i es limitaven a admirar el fervor musical dels italians del nord. Us convido ara a agafar un llapis o un boli i un paper. Sí? Ja el teniu? Doncs vinga, escriviu amb lletres majúscules la frase Viva Verdi. Què volien dir els joves revolucionaris italians amb la seva inscripció a les parets de pobles i ciutats? Doncs volien dir Viva, V baixa, Vittorio, Emanuele, R, rei, D.I. d'Itàlia. Esclar, si haguessin escrit exactament aquesta frase, s'haguessin jugat la vida o molts anys de presó. Reduint l'expressió a Viva Verdi, aconseguien que els soldats invasors, coneixedors i amants de la bona música del compositor italià, aplaudissin la coincidència de gustos. En moltes de les seves òperes es produïen veritables motins patriòtics que requerien la intervenció de l'exèrcit. Els voluntaris italians cantaven alguns números de les seves òperes quan lluitaven contra els austríacs. Rigoletto, Il Trovatore, La Traviata, basada en la novel·la La dama de les camèlies d'Alexandre Dumas, van suposar la seva consagració i es troben encara avui dia entre les més populars de tots els temps. La Donna è mobile, que hem escoltat a l'inici del programa, pertany precisament a l'òpera Rigoletto. Escoltem ara un altre dels temes més coneguts de Verdi. Es tracta de Liviamo ne lieti calice, que pertany a l'òpera La Traviata. La bellezza infiora e la
Aïda va ser encarregada pel virrei d'Egipte per celebrar la inauguració del Canal de Suez. És l'òpera que més vegades s'ha representat al Liceu, amb 442 representacions. Tot i que l'òpera havia de ser estrenada el gener de 1871, a causa de la guerra franco-prussiana, el públic no la va poder veure fins al 24 de desembre d'aquell mateix any a l'Òpera Khedivial del Caire. Aïda va ser rebuda amb gran acceptació del públic i de fet continua sent un clàssic del repertori operístic. Escoltem-ne el cor Glòria a Egipte, que precedeix la conegudíssima marxa triomfal.
Durant una estada a Milà, Verdi va patir un vessament cerebral morint al cap de pocs dies, el 27 de gener de 1901. Tenia 88 anys. Arturo Toscanini va dirigir les orquestres i cors de músics de tot Itàlia al seu funeral. Fins ara, la major assistència pública de qualsevol esdeveniment a la història d'Itàlia. Va ser enterrat inicialment al cementiri monumental de Milà, encara que un mes després el seu cos va ser traslladat a la cripta d'una casa de repòs per músics jubilats, on havia deixat la seva fortuna i que portaria el seu nom, Casa Verdi. I acabo el programa d'avui amb algunes frases que defineixen perfectament la forma de ser i de fer de Giuseppe Verdi. Retorna a allò antic i seràs modern. Renegar del nostre instint i manera de fer només per desitjos de renovar és absurd i estúpid. Quan estic només amb les meves notes, els batecs del cor augmenten i les llàgrimes cauen. La meva emoció i plaer aleshores són immensos.